Si t'hem de dir la veritat, per jo enguany ha estat un dels anys més durs. Jo que te diria des que som primer entrenador l'any més dur de tots. Pep Llorenç reconeix que està fatigat mentalment. La seva 8a temporada al front del vòlei Ciutadella l'ha espremut. El ciutadellenc és entrenador les 24 hores i troba a prop de casa seva la vàlvula per oxigenar-se. Jo som amb aquest aspecte molt menorquí, no? I m'agrada perdre'm molt poc per aquí. Cor, penso en les meves coses i de vegades qualque decisió l'aprenc mentre cor. La Barca ha jugat la Copa de la Reina per tercer any seguit i s'ha quedat a les portes dels play-offs després d'una cursa de fons amb altres quatre equips. És l'hora de puntuar la temporada. És difícil perquè, clar, si anem a resultats, jo crec que és notable. Després sí que és cert que han tingut moments de tot tipus, no? De molt bon joc, de tan bo, i som un poc autoexigents i arribeix un poquet la nota en els 6,5. El virus que va afectar Maria Barrassa, diu Llorenç, va ser més decisiu que la lesió de Sabrina Mila en un mes clau de la competició. Perquè s'ha vist que quan s'ha recuperat ella, se va tornar a recuperar jo. Superada la crisi de mitjan dècada, el club ha recuperat el nivell d'exigència esportiva. El següent projecte mirarà cap amunt. Per decidir que almenys mitja plantilla, la meitat de la plantilla quedarà, no? El vòlei Ciutadella ha ofert un contracte professional a la lliure Maria Antònia Gomila Gomi i mirarà de renovar Mayra Vestergaard, Barrassa, Alba Cardona, Aina Pons i de posposar la retirada de la capitana Noelia Sánchez. La quota de tres centrals estrangeres són figues d'un altre paner. Adelantaria que es continuen les tres centrals com a concepte de planificació de plantilla, crec que no s'alinea i, per tant, mínim unes estrangeres s'ha de canviar o bé per canviar el perfil de central o bé per emprar aquesta plaça estrangera en una altra posició. Aquesta és la petjada que vol el tècnic pel pròxim Barca de Menorca. Hi ha un projecte que ja veurem si es dona, però un projecte també de Copa de la Reina a Menorca, ha de ser un bon equip que es classifiqui per mèrits propis.